El Consell Comarcal del Pla de l'Estany pretén posar en marxa aquest any l'Oficina de Transició Energètica, un dels projectes estratègics de l'ENS per incentivar un canvi de model i apropar el conjunt de la comarca als objectius que la Unió Europea marca pel 2030 pel que fa a les emissions de CO2. L'administració ja fa temps que treballa en diversos projectes encaminats cap a un nou model energètic, ja sigui a través dels PAEs dels ajuntaments de la comarca o a través d'infraestructures com la gran planta fotovoltaica de més de 4.400 plaques solars que es construeixen construiran un espai de 26 hectàrees a l'abocador de Puigpelter. L'element clau per liderar tota aquesta transició energètica és aquesta oficina, que serà una realitat ben aviat. Anem tard amb aquesta transició energètica, i el fet de tenir una oficina comarcal ens permetrà primer poder fer una estratègia comarcal, però a més estarà dirigida tant als ens públics com a les empreses privades com als particulars, perquè sobretot a nivell d'Europa s'incideix molt també en l'autoconsum, la importància que la ciutadania s'empoderi d'aquest canvi. Al mateix temps, el nou organisme també tindrà la funció d'informar i assessorar sobre els processos de sol·licituds de subvencions, que moltes vegades són complexos. Ara mateix, el Consell Comarcal del Pla de l'Estany espera la resolució de dues línies d'ajuts que els han de permetre disposar de dos tècnics especialitzats per poder posar en marxa l'Oficina de Transició Energètica. D'una banda, hi ha la convocatòria de la Generalitat, que finançaria el sou d'un dels tècnics durant un mínim de 2 anys. A hores d'ara, el Consell ja ha obert la borsa de treball per a tots aquells interessats a ocupar la plaça. D'altra banda, hi ha una ajuda de la Diputació de Girona, per la qual el mateix ens seria qui posaria el tècnic. Oriol Serrà posa èmfasi en la necessitat de fer una transició energètica ràpida però coherent. I puguem fer una transició la més ràpida i coherent possible, perquè no s'ha de fer de qualsevol manera tampoc. No és un canvi de... no és un canvi de tipus d'energia, ha de ser un canvi de model, ha de ser un canvi d'una forma de fer diferent. Un cop el Consell Comarcal del Pla de l'Estany disposi dels dos tècnics, ja podrà posar en marxa l'Oficina de Transició Energètica. Des de l'ENS s'estima que es podrà fer abans d'acabar aquest 2022.